Primera parada del camí, abans d'arribar a Rianyo, hem parat a Mallén, un poble situat a uns 60 quilòmetres de Saragossa, una àrea d'autocaravanes gratuïta, i res, ara anem a fer el sopar, hem estat 4 hores de camí, i demà al matí aixecar-nos d'hora, i direcció a Rianyo. Som-hi? Anem a sopar. Després de 5 hores, per fi hem arribat a Rianyo. Ens hem ubicat a l'àrea d'autocaravanes d'aquí, que està en obres, per cert, i res, les vistes són espectaculars. I am walking under the light, and it feels right, it feels so right. Una de les curiositats de Rianyo és que hi ha situat el columpi o un dels columpis més alts d'Espanya, i ara anem a visitar-lo, que crec que no hi ha gaire gent.
Bon dia, hem despertat a l'àrea d'autocaravanes de Rianyo, hem passat molt bona nit, una mica ventosa, però avui s'ha aixecat amb un dia espectacular. Fa un solano i una temperatura molt agradable. Estem al pantà de Rianyo i, segons la gent d'aquí, els anomena els fiordos leoneses. I després hi ha el pic al Gilbo, que és aquest pic d'aquí, que li diuen el Cervino leonès també. La veritat que el paisatge és bastant xulo i guai. Suposo que amb natural el Cervino nosaltres l'hem visitat i és espectacular. Però bueno, sí que té una semblança, sí. Al llarg del passeig ens podem trobar aquests panells informatius que ens explica que abans del pantà a baix hi havia poblacions. Hi hem passat vàries i Rianyo concretament estava a sota del viaducte. El viaducte està aquí, o sigui, el poble estava a baix i el van situar, abans d'inundar tota la zona, el van posar una miqueta més amunt. Explica la llegenda que la Vieja del Monte viu en una cova a les muntanyes de León i té un forn en una cova al costat de la seva, on pasta el pa que després lliurarà als pares perquè els donin als seus fills en arribar a casa. La Vieja del Monte viu en harmonia amb els animals salvatges i es diu que l'acompanya un llop. No el veureu, doncs segurament anirà pel bosc buscant avellanes o qualsevol altre fruit silvestre.
Hem pujat fins a l'Àrio, on hi ha un dels columpis també més alts d'Espanya. La pujada ha sigut d'orilla, han sigut 150 metres d'alçada i bastant empinadet, però al final la recompensa ha valgut la pena. Sí, però no vingueu perquè Sí, hi ha una la miqueta, sabata hi ha una miqueta de fang, us queda així. però val la pena. Pugeu. Avui hem despertat en una àrea d'autocaravanes privada, una àrea que es diu La Era, i està a 20 quilòmetres de Riaño, i concretament anem a visitar a la Lledó de Ciñera. A veure què tal és. If you care about me at all, you should focus on your problems, not putting the blame on me. So I won't pick up your call, I don't wanna talk about it. Ja hem arribat a Ciñera i ara anem a fer la ruta de los Alledos, que seria com la fageda d'en Jordà, però d'aquí de León. Anem a veure què tal. If you care about me at all, you should respect my boundaries. Don't come knocking on my door, cause it's scary, you must know. After everything we've been through, this can't go on no more. You never felt the limits holding you back. And I'm just wishing you would stop. I don't wanna find somebody new, cause nobody will know just what to do. Cause when you get all fired up and you hit where you know it will hurt the most, nobody can see what you see, not even me. If you care about me at all, this can't go on no more. I don't wanna find somebody new, cause nobody will know just what to do. When you get all fired up and you hit where you know it will hurt the most, nobody can see what you see, not even me. Hola. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I
I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you. Avui dinem a un dels llocs més espectaculars que hi ha. No té estrelles Michelin, no té aquestes coses. Té el seu encant, perquè mengem al mig de la natura. Set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Bé, doncs hem arribat de Cinyera, hem fet l'excursió per los Salledos, molt guapa l'excursió. Hem tornat a l'àrea aquesta d'abans del matí, aquesta que és una àrea privada, que és de pagament, i estem berenant. Un cafetó amb llet, una pasteta... Una mica de... Salut, I res, i avui aquesta nit, si podem, farem una mica de barbacoa, si el temps ho permet, perquè de moment s'està complicant una micatona. Molt bé, informarem. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, showed me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away.